I hi ha aquestes propostes que avui mos conta Antoni Feliu. I Josep, crec que prepares no sé si és una pel·lícula, un documental, un curtmetratge. És un curtmetratge, amb el títol de Guaret. Sí. Que jo avui he sabut, mira que feia temps que escoltaves Guaret, no acabava d'entendre què significava aquest barbecho que s'odiava amb l'escola, no? Guaret, sí. Deixar respirar el camp, Goret. no? Goret, bé, sí, Goret. Goret, fer goret. Sí, exacte. Fer goret és descansar les Que seria com el barbecho castellà, no? Ara descansa a la terra i després d'un temps la torna a plantar. I de Guaret va ser l'editorial que va... Si no vaig malament, perquè és que ara m'he posat a llegir molt sobre d'en Damià Huguet, i Guaret és l'editorial que ell mateix va fer per poder vendre els seus llibres. Evidentment. I serà un curtmetratge de cine domèstic, és un gènere un poc especial, i és se basa en l'obra teatral de Guaret, que va guanyar el Premi Ciutat de Palma, que està protagonitzada per Pedro Mas, que és de col·lectiu Bon Arròs, i és també una obra vinculada a Mallorca, la gent que estima Mallorca, perquè mostra una Mallorca doblement perduda, perquè són els records del propi actor que ho protagonitza, en Pedro Mas, i és doblement perduda perquè és el passat i és algo que no tornarà, és a dir, és una Mallorca que ja no se veu, i està molt inspirat en el llibre en molts poemes d'en Damià Huguet, però jo que ho he tractat més aquest guió, està molt inspirat també en el llibre de Les fites netes, que també vos ho recomano, d'en Damià Huguet, que és la seva única obra de prosa, que això xerra d'una Mallorca perduda, i xerra molt del camp, xerra del poble de Campos, com era. També Damià Huguet crec que és una figura que falta, que no n'hi ha una altra. És a dir, no n'hi haurà mai de Damià Huguet, però sí que ojalà n'hi hagués més, perquè era una persona que sent propietari d'això, d'una empresa de construcció, va ser de les figures més importants per protegir el trenc, no? I ojalà hagués també restauradors o hotelers que volguessin estimar Mallorca tant com ho feia Damià Huguet, i això, sí. Molt bé, i hem començat amb aquesta crida que es notin els 16 milions de turistes a l'agricultura de Mallorca. Josep, escolta, tu que estàs en el món de la publicitat, que també tens la teva pròpia productora, Escamp, per fer publicitat, per fer futur, no només mirar el que perdem, sinó per fer futur, també és una bona escenografia, no? Sí, és un plató natural que sí que s'ha d'explotar, s'ha de... El podem posar de moda. Més que explotar, emplear-ho amb seny, no com se fa amb les platges, no? No, missatge. Sí. A veure que veiem molt d'anuncis de far de Formentor i fotos i tal. No, que després hi ha overbooking i mos tanquen els camins. No, deixeu. No doneu idees, però per explicar tota aquesta, mira, aquests guardians del paisatge i la importància de tancar el cercle i de tot el que representa el sector agrícola. Gràcies a tots dos per haver estat aquesta estona aquí compartint replà, i això, que se notin, 16 milions de turistes a l'agricultura de Mallorca. I Toni, per favor, recupera la cançó de la vaca i el formatge de Joan Bibiloni. Una abraçada.